La voluntat és escoltar els olotins en un projecte que és bàsic en aquest mandat, que és el projecte de mandat, per dir-ho així. Jo diria que fins i tot ultrapassa això de projecte de mandat. És un projecte molt important per la ciutat, en el que confiem moltíssim, on hi ha des de raons arquitectòniques, a raons socials, a raons econòmiques, que fan que sigui doncs, un projecte molt especial. I de moment el que volem començar fent és escoltant a la gent. Ens sembla, m'ho explicava en Javi, perquè jo parlava molt sempre d'una votació, no? I ell m'ha fet una reflexió que crec que m'ha arribat i que crec que està a la clau de molt d'això. És a dir, si el procés comença amb consens, si el procés comença en que tinguem un consens ciutadà de com ha de ser el final, de què en pensem de tota una sèrie de factors que segur que tots nosaltres n'hem parlat, des dels arbres fins a la circulació, el mercat setmanal, si posem tot això en comú i som capaços de tenir un consens a partir del procés que endegarem dimecres, de fet hi ha una petita avançada avui, però des dimecres, el dia en què comencem a posar-lo en marxa, tot un procés en diverses fases, que serà el que us explicarà la Núria, però si aconseguim aquest consens, això és una garantia de que les coses aniran bé, és una garantia de les coses seran un èxit, i el que volem nosaltres és doncs, precisament això, no? Que al final sigui una obra que tothom s'estimi, que consiti unanimitat en què les coses s'han fet bé i que realment al final torna a ser doncs aquell element tan important que havia estat sempre per Olot, un lloc on la gent va passejar, un lloc on la gent doncs, es troba, un lloc on que té vida, un lloc on congrega doncs, una gran part d'olotins. Realment iniciem aquest procés de transformació del Firal, un procés que es desenvoluparà al llarg dels propers 4 mesos, i que per l'Ajuntament d'Olot, per aquest equip de govern i també per la ciutat és un projecte molt important i que representa un gran repte per nosaltres i per la ciutat. Un dels nostres objectius més importants és que hi hagi una gran participació, que els veïns de la ciutat d'Olot, ja no només els potser més implicats directament en aquest espai de la ciutat, sinó tots els veïns de la ciutat, participin i vulguin formar part d'aquest procés i fer sentir doncs, la seva veu en allò que ha de ser i que ha de representar aquesta transformació que volem del nostre Firal. Per això, i també com abans apuntava l'alcalde, comptem amb la col·laboració i el lideratge en tot aquest procés de la cooperativa Raons Públiques, que són, és una cooperativa especialitzada en processos participatius de transformació de l'entorn. I també, i com no podia ser d'altra manera, doncs amb tècnics municipals que van des dels àmbits de la participació, com de l'urbanisme, com també d'infraestructures. A partir d'aquí, la primera activitat és aquest dimecres, dia 10, es realitzarà a 8:15 de la tarda al Turín, i l'objectiu d'aquesta primera activitat és convocar a tots els veïns de la ciutat, entitats, comerciants, restauradors, veïns tant del propi Firal com de la resta de la ciutat, perquè tinguin coneixement de com s'estructura i com s'emmarca tot aquest procés, però també ja per començar a fer una tasca concreta, que és posar nom i imatge gràfica al que serà el procés del Firal. Necessitem aquest nom i aquesta imatge per conèixer i per donar forma a totes les activitats que s'aniran desenvolupant al llarg d'aquests 4 mesos. A partir d'aquí, amb aquest objectiu de que hi hagi el màxim de participació possible, tindrem 3 vies per fer aquesta participació. La primera serà una sèrie de tallers, que seran tallers presencials i que s'aniran realitzant durant aquest temps per anar abordant tots aquells temes que s'han de debatre i de discutir sobre diferents aspectes del Firal. El segon seran activitats itinerants que es realitzaran en punts concrets del Firal i també amb una sèrie de recorreguts per analitzar tot aquest espai. I el tercer serà una participació online a través bàsicament de 3 eines, com poden ser la pàgina web, que hi haurà una pàgina específicament dedicada al procés de participació, on s'anirà introduint tota la informació i tots els temes que es vagin debatent. També hi haurà doncs, informació a les xarxes socials i finalment també es disposarà d'una aplicació informàtica per mòbils
també per anar podent participar i debatre totes aquelles coses que vagin apareguent en tot el procés. Tots aquests instruments es presentaran properament quan tinguem, evidentment, aquest nom i aquesta imatge gràfica del procés, perquè, evidentment, aniran tots amb la mateixa imatge. I, per tant, a partir d'aquesta primera trobada de dimecres, on es farà aquesta primera feina, serà quan definirem molt clarament cada un dels passos que començaran a treballar-se a partir de la setmana següent. La participació que es faci sobre tot el procés del FIRAL no només es farà un procés de participació sobre, diguéssim, els elements físics, sinó que, clar, un aspecte important dels espais és l'activitat que s'hi realitza, no? I, per tant, durant tot aquest procés es debatrà també tota la sèrie d'activitat o totes les activitats diferents, des de les regulars a les permanents, a les esporàdiques que es realitzen en el FIRAL, i, per tant, pot ser que això generi amb una modificació del que hi ha en aquests moments. Mentre això no estigui fet, s'entén que continua vigent el que tenim en aquests moments aprovat i en funcionament. Consens ciutadà sobre elements de la ciutat, que jo crec que hi pot ser-hi, que sincerament que hi pot ser-hi bastant, o podem buscar-lo, ja sabeu que buscar consens sempre és això de cedir i trobar punts comuns. Paral·lelament, doncs també farem tot el procés de selecció de l'equip d'arquitectura, que està també veient-se, i amb quin és el lligam, com fins a la definició exactament d'això, i per tant jo situaria en poder fer el concurs o encomanar el projecte, el que vulgueu dir, a l'entorn de l'estiu, adjudicació de les obres, diguem, final d'aquest any, perdó, adjudicació de les obres 2017, el concurs probablement a l'inici del 2017, i un any d'execució de les obres, un any i una mica més, per tant, durant el 2018, inauguració del nou FIRAL, amb totes les prevencions que té això que us estic dient, perquè, evidentment, la contractació no és una cosa senzilla, ni del projecte ni de les obres, sinó que és un volum important, està sotmès a moltes normatives i haurem de fer-ho tal com fem sempre, però vull dir que amb la màxima transparència, això té els seus terminis, hi haurà temps d'exposició, aprovacions inicials, més o menys és això que us he dit.